Els darrers veïns afectats pel procés de remodelació de la Trinitat Nova ja han rebut les claus d'un pis nou. Són les claus dels 39 habitatges que pertanyen a la promoció del carrer d'Aiguablava. Aquests veïns portaven gairebé 20 anys esperant el seu torn. Es trobaven dispersos entre 6 blocs amb aluminosi i altres patologies estructurals. Nos dijeron que iban a hacer la remodelación del barrio y ahora ya ha llegado. Nosotros somos los últimos, de la última fase. Si desde que dijeron que iban a hacer la remodelación del barrio hubiera tenido la inquietud que he tenido estos días, ya me habría dado un infarto. He vivido siempre muy tranquila hasta que de verdad han dicho, pues mira, tal día ya hacen el sorteo, ya os van a dar las llaves pronto, entonces si te entra el nerviosismo, ¿no?, de pensar ya está aquí. Con muchas ganas, mucha ilusión. Es el doble de grande que el que tengo. El doble para limpiar me lo tenían que haber dado hace 30 años, porque nos hacemos ya mayores. Y ahora, ¿para qué quiero tanto piso? Tendré que limpiar un montón, pero bueno, bien, la verdad es que bien, estoy contenta. El projecte de remodelació preveia substituir en 6 anys uns 900 habitatges antics per uns 600 de nous. La història, però, ha durat 3 vegades més del previst. Desde el 2000. Yo soy de la primera fase y me ha tocado el 17 años después. Que ya tengo hasta tengo una nieta. Donde estamos ahora ya es insufrible vivir. Vivo en Playa de Aro, está todo apuntalado, el piso, tenemos unos vecinos súper mal, no se puede vivir allí y bueno, tenemos muchas ganas. Y muy contentos porque nos ha tocado un piso con 4 vecinos y una situación muy buena i me gusta el piso. Un cop s'instal·lin els darrers veïns, comença una nova etapa per al barri, amb els últims enderrocs. Queda pendent el bloc del carrer Llosa i els de S'Agaró i Platja d'Aro. I un cop ja estigui això, que és el que demanem, que comencin ja a enderrocar el més aviat possible i poder començar a urbanitzar. Les administracions preveuen construir-hi també algunes promocions d'habitatge que ja no formarien part del projecte de remodelació. Són retrats dels anys 50 i 60 d'uns veïns que estrenaven un barri, el de la Trinitat Nova, molt diferent de com és ara. El grup de memòria històrica del barri exposa una selecció dels paisatges, però sobretot de les cares que van protagonitzar el naixement de la Trinitat Nova. Creemos que las personas que han vivido aquí en el barrio tienen algo que decir y recordarse cuando se ven de niño y ahora cuando han pasado 50 o 60 años. Es un reconocimiento muy bonito. Es una cosa de volver atrás, ¿no? De no olvidar esos inicios, más que nada, para recordarlos, que fueron también muy duros. Els veïns de més de 3.500 habitatges vivien en carrers sense urbanitzar i amb una gran manca de serveis. Les obres que s'han fet a la via pública en les darreres dècades i les conseqüències de la luminosi a molts blocs de pisos han fet desaparèixer molts dels escenaris de les fotografies. Per això, un dels objectius de la mostra és que els veïns recuperin totes les imatges d'aquest passat. Con las que puedan aportar, volveremos otra vez a hacer más exposiciones y que la gente veamos cómo va engrandeciendo la memoria histórica del barrio. L'exposició es podrà veure fins al juliol al Mercat de la Trinitat Nova. L'Escola d'Art i Superior de Disseny d'allà ja no es troba en el carrer que li va donar nom. Des del febrer, l'escola ha canviat la seu al carrer d'Ignasi Agustí. L'edifici actual era una escola de primària que ha estat reformada íntegrament. L'edifici es va anar fent petit, antic, era molt fosc, i llavors hi ha hagut la possibilitat, a través de l'administració, de fer un canvi important. S'han fet obres, també una inversió important d'obres, i ara estem aquí situats, i ja fa 2 mesos ja estem totalment implantats i contents de poder estar en aquesta nova escola. Ja fa 28 anys que l'escola d'allà es va instal·lar a Nou Barris. Va començar com a escola que feia només interiorisme, feia els ensenyaments d'interiorisme com a escola d'art, i eren pocs alumnes, 150, poc més alumnes d'aquests, i mica en mica hem anat creixent. S'han anat canviant els plans d'estudi, ara fem cicles formatius, i mica en mica l'escola també ha anat oferint un ventall més gran d'estudis. L'escola ofereix un grau mitjà gràfic, un grau superior d'interiorisme i un grau superior de disseny. En total apleguen ara uns 300 alumnes. L'escola més ha començat a oferir cursos d'infografia 3D i videojocs. A nivell laboral n'hi ha sortida i a més ha d'augmentar més aquesta sortida. És dels pocs sectors que ha pujat durant la crisi i que es manté i a més s'incrementa.
La intenció del centre és ampliar en 2 anys l'oferta d'estudis amb un batxillerat artístic i més cicles formatius.